Intres és una entitat social sense ànim de lucre que atén i acompanya persones en situació de vulnerabilitat o directament en risc d'exclusió. Les veuen de tots colors i intervenen. I per celebrar els seus 40 anys publiquen el llibre Persones, diferències i oportunitats, que es presenta aquesta tarda a Lleida i que és, sobretot, Marc Piqué, un recull de testimonis, oi? Doncs així és, al final són 40 històries de diferents punts del territori, històries, podríem dir, humanes, molt vives i que demostren la importància, sobretot, d'aquest acompanyament. Per parlar d'aquest llibre i també de la feina que es fa amb aquesta entitat, Intres, estem amb la Sara Barrera i el Curro Martínez, que són els coordinadors del llibre. Bona tarda. Hola, què tal? Sara, explica'ns què és el que podem trobar amb aquest llibre important, perquè és un llibre també de celebració d'aquests 40 anys. Ui, quina pregunta. Doncs aquest llibre recull 40 històries reals de 40 persones que hem tingut la sort d'acompanyar en els diferents serveis d'Intres, que treballen tot el territori i que vol resumir el que és l'essència de l'entitat, i també és un homenatge al tercer sector, un sector que està invisibilitzat i que creiem que és molt important reivindicar totes les històries, perquè totes les històries són vàlides i hem intentat posar el millor de nosaltres en totes les històries que hi ha aquí al llibre. Parlaves, Sara, de l'essència de l'entitat. Quina és aquesta essència? Acompanyament, respecte, tercer sector... Què més, Curro? Quina és l'essència? Alguns dels nostres valors, el feminisme, l'equitat, i al final nosaltres treballem en tot l'estat espanyol, principalment a Catalunya, en sectors com la infància, la joventut, les dones en situació de violència masclista també, les persones que estan passant per un procés de salut mental, i la nostra essència és acompanyar-les de la millor manera que podem i en la mesura en què ho necessitin. Molt bé, doncs moltes felicitats per aquest llibre i també per aquests 40 anys, aquesta feina tan important que feu. Gràcies, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ara el que farem també és escoltar una d'aquestes veus que surten amb aquest llibre, és la veu de la Maria. Maria, bona tarda. Bona tarda. Maria, ets una de les protagonistes d'aquest llibre, tens un capítol, explicant-nos una mica també el que expliques, el que expresses en aquest llibre. Bueno, al final explico la meva història. Jo porto des dels 15 dies en la meva família d'acollida, tot i que dir-ho així mai ha sigut una cosa que m'agradés, perquè per mi és la meva família, i he sentit com des d'Intres també m'han fet aquest acompanyament, aquest recolzament, i el fet de tractar amb persones, no? I no sé, o sigui, és que jo quan veig això de persones diferents i oportunitats, és que sento que no ha sigut així. En plan, jo mai m'he sentit diferent, no m'he sentit... Sí que és cert que he tingut l'oportunitat de tenir una vida increïble i en una família on m'ho han donat absolutament tot. Molt bé, Maria, doncs moltes gràcies i felicitats també per formar part d'aquest llibre. Gràcies a vosaltres. Doncs ja ho heu vist, un llibre molt interessant, aquestes 40 històries que us recomanem des d'aquí perquè és un llibre, com dèiem, amb molta vida i molt humà. I un llibre que prova que tenir vincles i suport social és sempre un bon salvavides. Gràcies, Marc.